Little Big Genius! Avui parlarem sobre l'aparell locomotor i els músculs. Com ja sabem, el nostre aparell locomotor està format d'una banda per l'esquelet, que és el conjunt d'ossos, articulacions i cartílags. D'altra banda, aquests ossos estan recoberts d'un teixit anomenat muscular, el que conforma els músculs del nostre cos. Juntament amb l'esquelet, aconsegueixen donar forma al cos, protegir els nostres òrgans i, el més important, amb el seu treball en equip, ens permeten produir moviments i exercir força sobre els elements del nostre voltant. Hem de saber, però, que no tots els músculs són iguals. Al nostre cos tenim al voltant d'uns 650 músculs que estan enganxats als nostres ossos a través de tendons, com per exemple els de les cames, els braços o la cara. Aquests músculs que dibuixen estries en el seu teixit ajuden a l'esquelet a mantenir-se unit i a fer els moviments del nostre dia a dia, com caminar, córrer o saltar, ja que els podem controlar de forma voluntària. De fet, són músculs que no s'activen si el nostre cervell no els dona l'ordre de fer-ho. Alguns exemples són el frontal, que ens ajuda a expressar emocions amb la cara, el pectoral, que ajuda els braços a fer els seus moviments, o els quàdriceps, uns músculs molt potents que mantenen fermes les cames. En canvi, hi ha altre tipus de músculs que s'encarreguen de fer que el nostre cor bategui, que el menjar passi a través del nostre esòfag gràcies a les contraccions o que els nostres ulls aconsegueixin enfocar un objecte. Aquests, a diferència dels altres, no els podem controlar, de manera que es mouen de forma involuntària. Com hem dit abans, els músculs estan formats per teixit muscular, que alhora està composat per fibres musculars. Aquestes fibres tenen forma allargada i prima i estan formades per milers de cèl·lules musculars. Per últim, les cèl·lules tenen formes diferents en funció del tipus que siguin, és a dir, hi ha de més allargades que d'altres. Per acabar, anem a veure com funciona la nostra musculatura. Els músculs funcionen per contracció, és a dir, quan un múscul es contreu, es fa més curt i gruixut, els tendons, que són el que uneixen amb els ossos, atrauen o acosten els ossos als que estan units i així es produeix el moviment. Si aquest múscul troba alguna resistència quan fa la contracció, per exemple, si hem afegit un pes, es desenvoluparà i guanyarà més força. Ara, però, necessitem que l'os torni al seu lloc inicial. De fer aquesta feina s'encarreguen els músculs antagonistes, que són els que es troben a la posició contrària als altres. Ara és el seu torn de contraure's per poder empènyer amb els tendons els ossos fins a la posició que es vulgui. En resum, l'aparell locomotor està format per l'esquelet i els músculs, i aquests últims ens permeten produir moviments i fer força sobre els elements que ens envolten. Tenim diversos tipus de músculs. Alguns estan enganxats als ossos per mitjà dels tendons i es mouen de forma voluntària, i d'altres, com el cor, es mouen involuntàriament. Funcionen per contracció. Quan es contrau, mouen l'os al que estan adherits. Per fer el moviment complet, cal el treball en equip dels músculs principals i dels antagonistes. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!